El portaveu del PP, Alfonso Alonso, ha parlat de la compareixença del director del CNI. Sobre el tancament de Radio Televisió Valenciana, ni una paraula. ¿Cuál es el cierre de Canal 9? No, ara no. Els responsables. La resta de grups, en canvi, han condemnat la decisió del Consell. Tancar Canal 9 és declarar que l'estat de dret no existeix. Jo crec que el poble valencià s'ha d'aixecar com ja ho ha fet y sap que compta amb tot el suport del nostre grup. Y sin responsabilidades, deberíamos exigirlas políticamente, y eso es lo que nosotros denunciaremos. No són inviables. Són inviables si el govern que està al capdavant diu que són inviables, però de la mateixa manera que TV3 a Catalunya és viable, per què no ha de ser viable Canal 9? El Partido Popular, sin asumir una sola responsabilidad política, les cierra una puerta, dejándoles a todos ellos en la calle. Solamente, por muchas cosas, pero también por ellos, desde luego, hay que llegar hasta el final y hay que conseguir que haya consecuencias y responsabilidades políticas. El valencià desapareix de les televisions en la desaparició de Televisió Valenciana, el valencià desapareix de les ràdios en la desaparició de Ràdio 9, i això és un mandat estatutari que jo crec que és il·legal incomplir per part del president de la Generalitat. També els companys de la premsa han expressat la seva solidaritat amb els treballadors de Radio Televisió Valenciana.